Sí, bé, en realitat ja feia dies que volíem parlar amb tu perquè l'altre dia va haver una assemblea amb els sindicats, una assemblea unitària, i allí tu vas fer una crida per una banda a la desobediència del professorat, però que això havia de ser una cosa que anara acordada amb els sindicats i que rebera el suport dels sindicats de cara als serveis mínims de segon de batxillerat i en particular a la qüestió de les avaluacions. Entenem que aquesta proposta no ha tirat endavant, crec que a hores d'ara, i que les posicions ara mateix han variat un poc des d'aquell dia, pel que m'han estat comentant del que s'han parlat avui en l'assemblea, no? I jo continuo convençut que la millor opció per fer front a conselleria i, en aquest cas, a la imposició de serveis abusius que ha establert en relació al professorat de segon de batxillerat era l'objecció de consciència i, per tant, no posar notes i, per tant, no avaluar en segon de batxillerat. Ho he comentat este matí en l'assemblea que s'ha donat. Sospite que no només nosaltres teníem clar que aquesta era la millor via i, de fet, elegim començar la vaga el dia 11 i no posteriorment, en dates posteriors, perquè així sabíem que tindria una afectació sobre segon de batxillerat, sinó que sospite, tinc la seguretat, de fet, que on millor saben que la gran via de pressió era segon de batxillerat i les notes i l'avaluació és en conselleria, i la millor prova que tenim és la resposta tan agressiva i la resposta tan immediata que va donar, comptant fins i tot amb jo m'atreviria a dir una mena de colp judicial que es va produir posteriorment amb la no aprovació del recurs que havien interposat els sindicats per part del Tribunal Suprem. Dit això, és de veres que s'ha començat a crear, podríem dir, una segona alternativa, una segona opció, des del meu punt de vista molt més tímida, des del meu punt de vista molt més discreta, però que en tot cas permet aglutinar forces i permet d'alguna manera continuar exercint o tractar d'exercir pressió sobre conselleria a través de les notes. Aquesta segona opció és la que s'ha comentat este matí per part d'alguns companys i companyes en l'assemblea i bàsicament es podria resumir en el fet de, anem a dir-ho així, distorsionar les notes posant un 10 general a tots els alumnes, a totes les alumnes que es tenen en la llista. És a dir, no es posarien notes tant amb un criteri de caràcter acadèmic, que és el que habitualment fa un professor, un docent, en la seva feina, sinó que es posarien notes tenint en compte este context de caràcter polític, este context de caràcter conflictiu i tenint en compte la tensió a la qual ens ha abocat conselleria. Clar, però jo estava allà amb tu, Miquel, i hi havia molta gent que estava molt preocupada, molt en contra. Hi havia gent que jo ja he ficat les notes, aleshores vosaltres ficareu un 10, però els meus alumnes no tenen un 10, perquè sí que s'ha trobat molt més còmoda la gent en el fet de dir és veritat que de cara a la privada hem de protegir a l'alumnat, no? De la pública que no es veig ferit amb aquesta vaga. Però, clar, què passa ahir, no? Si ens podies contar un poquet com l'argumentació, un poquet el que s'ha dit i què fer, si ja has ficat les notes o com està això. Qualsevol mesura de pressió i qualsevol mesura de mobilització en aquest sentit havia de ser massiva. De fet, haguera tingut tot el sentit desobeir de manera oberta, és a dir, no posar les notes i no acudir als serveis mínims que havien posat conselleria si haguérem tingut una suma de forces, una acumulació de forces suficient, que és el que hem estat buscant fins a última hora, fins avui mateix amb l'assemblea, que per què no hem intervingut sense perdre un poc la posició. Esta mesura tindria molt de sentit també en la mesura que fora massiva, en la mesura que tinguera un seguiment o que tinguera una bona acollida entre els companys i companyes. Clar, una companya ha ficat l'exemple de la vaga de MT, que li ho contava, havia dit, de camí així, jo venia i la persona que estava conduint l'autobús ens deia a nosaltres ens van ficar en l'última vaga de conductors de la MT uns serveis mínims que no eren tolerables i vam desobeir tots. Clar, així no ha passat. També t'he trellat, com es deia en l'assemblea, seguir parlant de que no ho hem fet? Què fem ara, no? És la pregunta. Ara que alguns ja han ficat les notes i uns altres sí que volen ficar un 10, com ho fem? Què fem? Jo crec que ara, en primer lloc, el que cal és organitzar-se en cada centre i, en aquest cas, com que estem parlant d'un nivell educatiu concret, organitzar-se en cada equip docent. En cada equip docent, en aquest cas de segon de batxillerat, i si estem convençudes que aquesta mesura pot exercir pressió sobre conselleria, intentar que siguem els màxims i les màximes companyes possibles de l'equip docent. Ara, continuar parlant del que
no s'ha pogut fer, jo crec que en tot cas té una certa vàlua, que té una certa importància, perquè sempre es poden extraure aprenentatges. Jo ho comentava este matí. És a dir, el primer aprenentatge que podem extraure és que ens ha faltat una miqueta de cobertura a nivell institucional. Ja no parlo només de sindicats, que haguem tingut, per exemple, una cobertura decidida de la coordinadora d'assemblees de docents del País Valencià, segurament haurà canviat molt la situació en relació a les persones que volíem fer objecció de consciència a l'avaluació de segon de batxillerat. I un segon ensenyament que val ara per al present, que val per a aquesta nova mesura, és que n'hem de ser moltes, que n'hem de ser molts i que hem d'estar molt organitzats. Clar, també es parlava, I això valia aleshores i val ara, també. Aquest matí es parlava de... Ningú pensava que anaven ara a la indefinida, no? Una setmana abans tot el món deia no, jo no la faré, i al final han caigut fent-la, no? Per inèrcia. Aleshores, també es deia, professors que esteu convençuts de ficar un 10, feu-lo, no? I comuniqueu-lo, perquè també estem funcionant un poc com si la gent se tira endavant, sí que ve una marea detrás, no? Com estem anant molt com... Estic d'acord. Ningú se vol que... A mi m'ha agradat molt la teva intervenció perquè tu has dit ningú vol ser màrtir. Crec que així no hi ha una vocació de màrtirs, no? Ningú vol empastrar-se soles, sinó que sí que hi ha una voluntat per anar tots junts. No, ningú vol ser màrtir, però ja no només això, sinó que ni a nivell individual ni sobretot a nivell de moviment ens interessa que hi hagi màrtirs. El que ens interessa és que hi hagi companys i companyes que puguen actuar i que puguen continuar amb la lluita que portem a terme. Clar, per intentar que no hi hagi màrtirs, com dic, ha d'haver una resposta massiva davant de qualsevol mesura i moltíssima organització entre nosaltres. I cuidar-nos entre nosaltres també i buscar la unitat, és a dir, no buscar culpables en els companys o companyes que no vulgueren, eventualment o en un moment donat, no secundar alguna de les mesures que s'acordaren o que es consensuaren, no? De fet, tu ho deies ara, jo crec que un altre molt bon ensenyament que podem extraure és que quan de vegades tractem de creuar la línia del que és possible, del que és tolerable, del que no ens esperàvem, moltes vegades ens enduem sorpreses. No esperàvem que es convocaria una vaga indefinida i no només s'ha convocat, sinó que tenim un seguiment del 70, del 60, de més del 50% en cada centre. Això no ho haguem imaginat fa un temps i ara mateix és una realitat. Clar, estàvem parlant que Conselleria està ficant totes les seues ferramentes, està fent una guerra molt bruta, no? I el que també es deia este matí, que al final en el tema de la pau hi ha un negoci molt gran per part de les universitats. Els professors estem pensant en l'educació dels alumnes, en que no es vegin perjudicats, en que vagin preparats, però és que Conselleria està pensant en no perdre diners i està pensant en que no vingui la patronal i totes aquestes coses a ficar-li pressió. Al final per a ells és un tema també molt lligat a la pasta, no? Sí, suposo que estàs fent referència a les universitats privades, sobretot, que a més estan estretament vinculades moltes vegades a la Conselleria actual, però deixa'm fer un comentari també, i és que per part de la universitat pública, que és un ens que hauria de tindre una vinculació profunda i una penetració profunda amb la societat i amb les tensions que existissin en la societat, fins on jo arribe, encara no coneixem posicionament, encara no hem rebut solidaritat, encara no hem rebut cap tipus de posicionament favorable a la vaga o, diguem, cap tipus de mesura que poguera haver facilitat que els docents de segon de batxillerat, per exemple, no hagueren posat les notes. Totalment d'acord. Sí que a títol personal molts professors d'universitat sí que els estan apoyant molt, però, recolzant molt, però a títol personal d'organitzacions més grans de la universitat és veritat que s'agrairia, no? Un poquet de més en venta. De més empenta, exactament, de fer un poc de pressió també, no? I estar un poquet de la nostra part. Tens tota la raó, Miquel. I no ressuposa... Dime. Sí, no, com dic, que ha sigut un d'estos casos en què d'alguna manera ens hem trobat abandonats, ens hem trobat abandonats i ens ha faltat suport també per aquesta part, igual que parlàvem abans dels sindicats, igual que parlàvem abans de l'assemblea, no? O de la coordinadora, en aquest cas. Trobes que també hem estat abandonats per nosaltres mateixos, per els nostres companys que no creuen en aquesta mesura i que estan encara molt ficats en el discurs meritocràtic de les notes, etc., o no? Pot haver una miqueta per aquest costat, però deixa'm dir-te que jo puc entendre perfectament els companys i companyes, és a dir, quan les represàlies que existissin poden ser dures, la por és comprensible i mai no entraré a criticar per aquest costat directament un company o companya. Entre altres coses perquè crec que un dels valors principals que tenim, com deia abans, és el de la unitat,
i el d'estendre'ns la mà entre nosaltres, ens trobem en la situació que ens trobem i prenem la decisió que prenem. Totalment d'acord. De fet, una volta més diem que el bo d'aquesta vaga és que està sent molt múltiple i està actuant davant de cada problema amb una solució concreta, no? Cada centre és un món, cada lloc i, com tu dius, recolzament a totes les maneres de fer-ho, no? Sí, i no només això, sinó que segurament en cada centre, i serà una de les herències més boniques que quedaran d'esta vaga, o d'este cicle de mobilitzacions, que ja no és només una vaga indefinida, serà que haurà quedat una llavor d'organització en cada institut, no? Una assemblea, un espai en comú, moltíssimes activitats compartides que s'han donat aquestes setmanes i que, com dic, deixen una llavor, una assemblea que es podrà activar en qualsevol moment davant d'altres situacions quan es requerisca. Es parlava molt aquest matí perquè es deia, clar, si la vaga no funciona, si no guanyem, inclús això, o si ens diuen que sí i després no s'apliquen les mesures que han promès, totes les assemblees de centres estem organitzades ara, no? Això és un valor de futur absolutament. És una manera d'assegurar que sí que es complisquen. Sense cap mena de dubte. O sigui, està sent increïble per aquesta banda, que estem molt contents, a banda de la vaga o no, de per fi tindre una organització super potent i que va millor cada dia, no? Sí, efectivament, una qüestió organitzativa, com tu dius, i una miqueta també d'alegria militant, anem a dir-ho així, que també moltes vegades va bé, Sí. Està sent increïble. Pues moltíssimes gràcies, Miquel. Un plaer poder parlar amb tu finalment i se veurem demà a la manifestació, no? Segur. Una abraçada molt forta a totes, a tots, i ens veiem demà en el carrer. Una abraçada, Miquel. Gràcies per atendre'ns.